cordonet de carn magre amb bolets, sandvitx de toro amb carxofes, volcanet de la Garrotxa amb delícies de xai. Són només alguns dels plats que es podran degustar al dinar de la 22a Fira del Tastet de Sant Joan les Fonts, que celebrarà aquest diumenge 8 d'abril al pavelló del municipi. 12 restauradors i botigues del poble i un de la vall de Bianya uneixen esforços per promocionar la seva feina, però també viuen aquesta cita com una festa anual. Sí, he fet tota una mica de pinya a tots els comerços i això, vull dir que 12 comerços d'un poble petit com Sant Joan està molt bé, vull dir que, i tots els restaurants, vull dir que, bueno, i és un dia en què tots els comerciants també ens trobem i fem una mica de festa. Llavors, un cop acaba el que és el tastet, fem una mica de ball i així podem també, bueno, estar tots junts un dia. Els tiquets s'han posat a la venda aquesta setmana i poden comprar-se per avançat en diversos punts, amb la possibilitat de reservar taula. El preu són 12 euros i inclouen 10 tiquets per fer 10 tastos. Llavors, la venda està en una a la canya, que és a Cal Flaquer, a Botis Eugeni, aquí a Sant Joan també Viatges Campolier i a Ventolà. La Fira del Tastet de Sant Joan les Fonts atrau cada any unes 400 persones. El dinar començarà a la 1 del migdia i després de menjar hi haurà ball amb el grup Xerazant.